La temporada 2022-2023 serà recordada com una de les millors del futbol formatiu de l'OSPI, amb un bon grapat d'ascensos i títols de Lliga. En futbol 7, l'Alaví ha quedat segon just per darrere del Barça. De la seva banda, l'infantil B ha brillat amb llum pròpia pujant a Divisió d'Honor. Un ascens a la màxima categoria que també ha signat el cadet A després de lluitar pel títol de Lliga fins a la darrera jornada amb l'Espanyol. Bueno, això és un treball de temps, eh? És una cursa de fons, jo us he dit que els... Sobretot pensa que el cadet A són jugadors que porten des de la 20, el cadet B són jugadors que també porten una trajectòria i són anys que es va treballant amb els mateixos cossos tècnics i al final és el fruit. L'any passat ja es va quedar a les portes i aquest any pues, comencem a recollir els fruits. La gran temporada del futbol base de l'OSPI ha cridat l'atenció dels clubs professionals catalans que no han trigat en intentar pescar alguns jugadors riberencs. Una situació esperada degut al gran rendiment demostrat. Bueno, ho estem visquent. Actualment Girona pues, aquest any marxen uns quants, però no és por. La veritat és que al final forma part d'això. Al final, si són jugadors que tenen nivell i han de marxar a canteres professionals, per nosaltres al final no deixa de ser un èxit. Al final vol dir que estem a la bona línia. Home, sap greu quan tens un noi que formes, que treballes i que arriba aquesta maduresa, però que després si va una cantera professional, doncs per això estem també, per fer aquest treball. Des del Centre d'Esports L'Hospitalet reconeixen que la cirereta al pastís hagués estat l'ascens a divisió nacional per part del primer equip juvenil. De fet, de cara a la temporada vinent, aquest serà un dels grans objectius. Sí, bueno, per això he dit 9,5 respecte a futbol base, perquè ha quedat el juvenil A. Va quedar un partit, va ser el partit del Sant Just, després d'una remuntada... Bueno, és que guanyar tants partits seguits era molt difícil, els jugadors ho van fer, i bueno, jo crec que l'any que ve serà... estem a la bona línia. Destacat també ha estat el paper de l'Alaví B, quedant campió del seu grup i assolint l'ascens a la màxima categoria.